Què dius? Que Franco, semblem dos fruitis, tío. Sí, avui sí. Avui cas naranja contra cas limón. ¡Un cas! ¿De qué lo quieres? Me da igual. ¿Cómo que te da igual? Cas naranja. ¿O cas limón? Cas naranja. ¿O cas limón? ¿Y tú de quién eres? Fes estiraments, fes, Joan. Estic molt cascat, Anem a veure com va el primer pat, tastem una mica els grins. Oh! Anava fort de collons. Ui, que curt. Tira, tira. Un iogurt, els dos iogurts, i des d'aquí et faré el par. Apa. Déu-n'hi-do, Quines maneres de salvar. Uah. Fes un bailecito, fes un bailecito. Un bailecito. Sí. Fem un tango. Assai, aquei, tarita, Molt bé. Bravo. Ai, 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 ai. Déu-n'hi-do. Per què això, ai, ai, ai. Serà bona. Hosti, està al costat de bandera. No es veu gaire des d'aquí, però està al costat, Aviam si fem un verdi, aviam si fem un verdi. Quina bola, Enhorabona. Sas, us presento la meva obra d'art. Molt bé. Bon verdi, Sas! Volem tot una mica com tu. Xap! Toma! Aquest no me l'esperava, 6 metres. Sí, 6 metres ben bons, Bravo. Uf, desastre, tio. Estava molt enterrada. Però bueno, és igual, ens menjarem un 5. Ya verás qué bien, al ver que esta receta te sale a ti también. No m'ho puc creure. Què t'està passant, Andreu? Que t'empatolles. Et fico una hòstia que... Forat 10. Per mi és el forat més guapo del camp. Es tira des d'un tim molt elevat i ja cal que vagi recte. Callo, tio, foto així. A remar. Molt malament. Carai. Si ha faltat aquí una llàgrima només, Mig res, una culleradeta de iogurt. Jugaré molt a l'esquerra de bandera i esperant aviam quina caiguda fa. Oh, però què és això, tio? Oh, celebrazione! Aviam si fem un verdi,
Vale. No en sé més. Tites. Quin vot més lleig. Sí, bueno, s'ha He anat a quedat... l'esquerra de green i he votat just al collar del green i el vot ha fet que la rebutgés cap a l'esquerra. Molt a l'esquerra, molt desastrós. Ah, merda. T'ho dic en realitat. És el teu forat maleït? És el meu forat maleït d'aquest camp. Quan vaig venir a jugar un torneig Epes, em vaig passar de força i vaig anar a la part de darrere fora límits. M'he quedat curt i m'he anat a les pedres del llac, o m'he menjat les canyes, vull dir que aviam què sortirà avui d'aquí. Bé, a l'esquerra, Un pèl, sí. Bueno, Bueno, està viva, però està bé. he que haver dormit així avui. Intentarem acostar-nos a bandera. Farem el par? No ho sé. Plat important d'aquests de salvar. Estaria bé que entrés, saps? Estaria bé que entrés, saps? I si no, que quedi molt a prop. Que quedi molt a prop. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Molt gran. Molt gran, Andreu. Bravo. Si té caiguda en té molt poca, eh? Cau. Bueno, 4. Amb aquesta mala sortida des d'allà al RAF, un par era massa premi. Què, vols que l'acabi? Veus un cop? Sí. Mira, te reto. Toma! Hòstia! És que no m'ho esperava, tio. Apa. Sí, senyor. Això m'has d'ensenyar a fer, eh? Va, ens juguem una cervesa aquí, va. Si faig el verd i pagues tu. Va, fet. Vinga, va, fet. L'oportunitat de Verdi i el més important, de tenir la cervesa pagada. Bueno, això està claríssim, eh? Cervesa! Ole, tio! Bueno, doncs s'ha guanyat una cervesa aquest senyor. Bona volteta, eh? Bueno, serà un Aquarius perquè no veig alcohol. Un Aquarius no, eh? Jo només pago cerveses, eh?